Junts en directe presenten Vers la llum, el seu nou disc. Molt bon dia. Hola, bon dia. Uh, disc que ha acabat de sortir del forn, tot just fa una setmana que veia la llum. Com han anat aquests primers dies? Molt bé, molt bé. Bé, veure, aquests primers dies que ha sortit així en, en plan físic i tot uh -huh. això... I ja, a principi ja de mes el teníem, no? Ah, internet. exacte. Ja en digital les podia escoltar. I fa tot just un parell de setmanes vam presentar-lo a la Sala Bars Club a Barcelona i va bueno, anar molt bé i molt contents. Contents. Sí, sí, molt bé, sí, sí. això és bo. Mm -hmm. Ens trobem davant d'un disc fonamentalment uh, elèctric, almenys quan sona amb tota la banda, amb alguns passatges acústics, tot just al revés del vostre primer LP. Com ha vingut aquest canvi? Ha estat buscat o ha sigut un procés natural? No, no, ha sigut molt natural, molt orgànic, uh, pels temes que tractem, que ja es començaven a veure una miqueta el, el primer disc. Uh, en aquest segon disc ens hem abocat una mica més en el tema més social més compromès i tot això, tot el que està passant a nivell eh, econòmic, polític, històric i eh, com ens està afectant a tots com a col·lectiu, doncs eh, mira, parlant d'aquests temes va sortir una miqueta més la mala llet. Uh -huh. I es va traduir en, bé, en un so més, més elèctric, més, més punyent, més, més intens. Sí, sí. Més mala llet, però també més optimisme. Sí, que és optimista. Sí, sí, sí. Sí, perquè diguem que les cançons neixen d'aquesta parcel·la més fosca no? que tenim a l'interior, no? on potser s'amaguen la indignació, la ràbia, la mala llet, però, però sempre mirem cap endavant, no? cap endavant, cap amunt, cap a, cap a la llum. No? I per això aquest optimisme, que d'alguna forma podríem dir que és autoimposat, no? és a dir, és dir va, hòstia, anem a ser optimistes, anem a pensar en positiu per, per sortir tots plegats d'això. No? Parlem d'una proposta eh, que es ballua entre l'indi, el pop rock més uh, alternatiu, amb um, Neix, sota el segell de Petits Miracles, que debutava fa molt poc temps amb Pantaleo, de fet fa unes setmanes Pantaleo va ser aquí, era el, el, la primera banda uh, que presentava al públic aquest segell, mm. un segell que aposta per, um, per mimar, per cuidar, propostes especials. Com us heu sentit treballant amb aquesta Molt segells? mimats i molt cuidats, i molt especials. No, no, en sèrio, l'horitat és que sí, és la primera vegada que treballem amb un segell així, una mica més d'entitat, no? de pes i ens estan tractant molt bé. De fet és que estem molt contents, ens estan portant a molts llocs que, que abans no havíem arribat i molt contents. Uh, ho dèieu abans, a partir del 2 de novembre ja podíem sentir a internet aquest, uh, segon, aquesta segona proposta. Um, ha estat ara fa una setmana, el dia 20, quan ja l'hem pogut comprar físicament, quan l'hem pogut trobar a les botigues habituals. Ja ve sent uh, força comú, força habitual, que les bandes ens deixeu tastar les vostres um, propostes noves abans de poder-les uh, comprar. Per què fer-ho així? Ui, això no, no sé respondre-ho. No sé sí, vull, vull, és una coses no, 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 moltes coses no decidim les bandes, saps? Eh? Uh -huh. Vull, són altres persones que les decideixen, o no sé, o el mercat, o no sé, o com a la fàbrica. No sabria dir-t'ho. Fa un parell de setmanes, però em ho va presentar sí. a Barts. Com sí. va anar aquesta vestida de llarg del disc? Doncs molt bé, molt bé. La veritat és que va anar molt bé. Vam acabar molt contents. Vam, crec que vam sonar molt bé i la gent va sortir molt contenta. Vam vendre els primers discos, diguem, no? va ser la posada de llarg. I, I la sala és molt xula. I, no ho sé, tot molt guai. Molt bé, venen molt contents, ben, ben, molt contents sí, sí. Uh, presentant disc, uh, un disc que, com deien, ja s'ha presentat al públic a la sala Barça, eh, suposo que intentant tancar dates, no?, perquè això continuï sonant no, això, en directe. No, això sí, clar, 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 sí, sí. Uh -huh. eh, per exemple, demà dijous... Demà és demà dijous? Bueno, aquest dijous d'aquesta setmana no sé quin dia estem. Demà passat. Ah, exacte, demà sí, sí. passat. Ah, exacte, vale. Sí, eh, dijous estem al Centre Cívic Urgell, a les 8 de la tarda, uh -huh. i pot ser una bona oportunitat per veure'ns, a més és gratuït, i Perfecte, allà, més, és un teatrillo així com molt xulo, molt recollidat, és molt, molt guai. Molt bé, doncs uh, escolta, veien que el disc era optimista, no m'estranya, perquè veniu amb molta alegria presentant sí. aquest disc. Uh, ja que us tenim aquí, um, us demanarem una segona actuació vale. per sentir una miqueta més d'aquest disc, d'haver-se uh, la llum. De seguida els tornem a escoltar. Abans deixeu-me acomiadar-me a tots vosaltres. Sabeu que amb música arribem al final del programa. Podeu continuar amb pensió completa a xarxes socials, al canal YouTube del programa i també al web de Televisió Badalona, tlb.cat. Tornarem demà al migdia amb més coses. Ara, de nou, escoltem en directe la presentació d'aquest segon disc de Jules, Vers la llum. Gràcies. Gràcies.